vota a favor y ruego excusen a Marcos, que no puede asistir hoy. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs el següent punt de l'ordre del dia són informacions de l'alcaldia. En aquest sentit, abans de fer els reconeixements, que en tenim algun reconeixement esportiu, comencem també per altres notícies que són bones i importants per la nostra ciutat. Des del punt de vista de reconeixements, l'edifici Centre Sociocultural Esportiu de Canvi de Let ha estat un dels projectes seleccionats de la Mostra d'Arquitectura Catalana en la seva 4a edició. Aquest programa Mostra d'Arquitectura Catalana recull l'herència de les bienals, els triennals i els premis d'arquitectura organitzats fa gairebé 20 anys per delegacions i demarcacions col·legials amb la voluntat de potenciar i donar a conèixer el treball d'edificació i planejament dels arquitectes i les arquitectes de tot el territori català i en l'àmbit internacional. I en aquest sentit és una bona notícia, de moment ha estat seleccionat i que continuï la mostra al seu camí. I pel que fa també als reconeixements, Esplugues ha tornat a renovar el seu reconeixement com a ciutat amiga de la infància. La iniciativa Ciutats Amigues de la Infància que lidera UNICEF Espanya, que saben vostès que té com a objectiu general promoure l'aplicació de la Convenció sobre els drets del nen, que es deia en aquell moment així, del nen, ONU 1989, ratificada pel nostre país l'any 1990 en l'àmbit dels governs locals. A l'octubre del 2018, Esplugues de Llobregat va obtenir per primera vegada aquest segell, el segell Ciutat Amiga de la Infància, i avui podem anunciar amb un gran orgull la renovació d'aquest reconeixement. Va ser durant el mes de novembre que vam rebre la visita d'una delegació tècnica d'UNICEF amb l'objectiu d'avaluar les diferents mesures i indicadors exigits, particularment en relació a la defensa dels drets dels infants i la seva participació a la vida pública. Els membres de la delegació es van poder reunir amb diferents persones del personal polític i també tècnic, i des d'aquest punt de vista vam poder comprovar com implementem el Pla Local d'Infància i Adolescència, vam poder copsar de primera mà l'opinió també de les persones participants del Consell de la Infància, del Fòrum de la Infància i de l'Adolescència, el programa juvenil Influjoves, i el resultat de totes aquestes visites i contactes directament amb infants i amb jovent, UNICEF va anunciar el dia 27 de novembre de manera oficial la inclusió de la nostra ciutat a la llista de ciutats que renoven aquest reconeixement. Per tant, també una gran alegria. I abans, just abans d'entrar en els reconeixements esportius, com es va produir una pregunta en el ple passat sobre l'aclariment, possibles errors o retards en el pagament de nòmines en alguna treballadora. Aquest és un tema que afecta i nosaltres no ho coneixíem, i en aquest sentit ens ha semblat important poder recordar que ara sí tenim la resposta, que el pagament de totes aquestes nòmines del personal es fa de manera puntual entre els dies 28 i 30 de cada mes. En el cas de la treballadora en qüestió va percebre les nòmines mensuals amb la mateixa puntualitat, i el que havia passat en aquest cas no era un error ni era un retard del Servei de Recursos Humans en el pagament de les nòmines, sinó que aquesta treballadora no havia avisat la Seguretat Social de la seva reincorporació a l'Ajuntament, raó per la qual durant un temps havia mantingut dues percepcions, la nòmina de l'Ajuntament i la del pagament de la Seguretat Social, i el que li pertoca és retornar els cobraments cobrats indegudament, i per tant no avancen diners que després ha de córrer l'Ajuntament a reposar-los, sinó que simple y llanamente, que diríamos en castellano, la Seguretat Social hi ha reclamat unes quantitats indegudament percebudes. Per tant, no ens poden demanar que correm a pagar o que ens avancen uns diners que li pertoca a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament paga puntualment. I pel que fa als reconeixements esportius, tenim tres bones notícies. Una del Club Natació Esplugues, i és que la nedadora del Club Natació Esplugues, la Carla Pera, va obtenir la medalla d'or als 100 metre papallona i la medalla de plata als 50 metre papallona als Campionats de Catalunya d'hivern que es van celebrar
el Club Natació Barcelona. Pel que fa a Gelade, la secció excursionista del Centre Cultural Lavens Gelade celebra enguany el 50è aniversari. Han portat a terme el projecte 50 anys, 50 cims, que abasta 50 cims de més de 6.000 metres d'alçada, i també el nostre reconeixement i en aquest cas la felicitació per aquests 50 anys com a secció, que també ens produeix un gran orgull. I per últim, pel que fa al Club Gimnàstica Artística Les Moreres, la gimnasta Alba Petisco del nostre club va participar al World Challenge Cup de Tel Aviv i va competir a les finals de barra i de terra, va aconseguir classificar-se per a aquestes finals, aconseguint tant en barra com en terra la tercera posició. Saben vostès que en aquest moment també és l'única gimnasta classificada per la final individual de les Olimpíades i serà un gran orgull poder seguir-la també des d'aquí. No hi ha més informacions que pensem que puguin ser rellevants a efectes del ple i podem passar a la Comissió Informativa de Territori i Ciutat Sostenible, el dictamen que proposa el canvi de nom del carrer Vidal i Ribas. En aquest cas, recordem primer que el ple municipal va acordar a l'acabament del mandat anterior per unanimitat dels seus membres canviar la denominació del carrer Vidal i Ribas. Quant a aquest canvi, un ciutadà, un veí d'Esplugues, va sol·licitar que, a menys que s'acredités que el carrer portava el nom del senyor José Vidal i Ribas, esclavista, no es realitzés el canvi, i fins i tot també va plantejar en la seva petició mantenir el nom, però en aquest cas, dedicat al seu fill, sí que realment quedava acreditat que el seu pare era una persona esclavista. A la vista de la sol·licitud formulada i després de realitzar les actuacions corresponents, nosaltres teníem tota una documentació que venia del Consell Comarcal, que venia de l'Arxiu Comarcal, però en qualsevol cas encara vam insistir, com es va explicar molt bé, a la informativa i per tant van fer de nou una nova feina, van realitzar, com deia, actuacions corresponents, l'emissió dels informes tècnics i jurídics oportuns i en el contingut d'aquests informes consta incorporat el text del dictamen i es pot concloure, si vostès l'han pogut llegir amb deteniment, que està suficientment acreditada la vinculació del senyor José Vidal i Ribas en la realització de tràfic d'esclaus en una època en què aquesta pràctica havia estat declarada il·lícita en diversos tractats internacionals subscrits per la corona espanyola, pràctica de la que es va lucrar tant ell com la seva família i especialment el seu fill i hereu. La correspondència del nom d'aquest carrer amb el senyor Vidal i Ribas, per tant queda acreditat tot allò que ens preguntava el ciutadà en el seu escrit i per tant ens refermem en la proposta de poder realitzar aquest canvi. Per tant, què és el que proposem exactament de nou aquí en el ple? Tenir per iniciat i tramitat l'expedient administratiu adreçat al canvi de denominació d'aquest carrer i per incorporats al mateix els informes tècnic i jurídic corresponents, considerar que no és acceptable honorar amb un nom de carrer de la nostra ciutat a una persona o a una família que ha realitzat o s'ha beneficiat d'activitats vinculades amb la tracta d'esclaus, aprovar de nou, ratificar aquesta retirada del nomenclàtor municipal al nom de Vidal i Ribas i en el seu moment ja es va decidir que substituiríem per la denominació d'Hipàtia d'Alexandria i per tant la proposta torna a incloure exactament el mateix nom. Això és el que sotmetem ara mateix amb les explicacions oportunes. M'he detingut una miqueta perquè és un punt que torna a venir al ple i el per què i torno a passar la paraula al senyor Lafuente. Muchas gracias, alcaldesa. Bueno, el Ayuntamiento, el Pleno, con esto lo que pretende es cambiar el nombre de la calle Vidal y Ribas porque ha decidido vincular este nombre con Josep Vidal y Ribas, que era una persona que se dedicaba al espantoso oficio del tráfico de esclavos. Pero la calle se llama Vidal y Ribas, no Juan Vidal y Ribas, y así se ha llamado siempre durante toda la vida. En Esplugas tenemos muchas calles que se pueden identificar los personajes con nombres y apellidos. Por ejemplo, la calle Josep Argemí, la calle Antonio María Gallissá, la calle Apelles Mestre, la calle Augusto Font Carreras, la calle Alejandro Solemarch, etcétera, etcétera. Cientos de calles con nombre y apellidos que sí que podemos vincular a una persona.
Como ha explicado la alcaldesa, junto a este dictamen nos aparece un estudio que, bueno, basándose en información encontrada por Wikipedia, alguna biografía, pero en ningún caso creemos, ¿no?, que esta calle, ni los vecinos ni nadie la puede vincular a este espantoso personaje que se llama Juan Vidal y Rivas. Y precisamente este nombre se puede llevar este nombre, que no lo sabemos por diversas cosas. Por ejemplo, sabemos que en nuestro territorio se solía poner el nombre de las calles pues, a las fincas próximas o a las masías que habían próximas. Posiblemente este nombre se ha dado y como está documentado ya en el año 1870, por Can Vidal y Rivas, que es el palau ahora que todos conocemos como Can Vidalet. Posiblemente podía tener ese nombre y la calle se podía seguir llamando igual. Tenemos, por ejemplo, la calle Badal, que se llama Carrer Badal, porque estaba cerca de un molino que era de la familia Badal. O tenemos la calle Pubilla Casas, que se llamaba así porque estaba cerca de Can Pubillas Casas. Lo mismo nos pasa con Can Serra, Can Buxeras, La Gavarra, etcétera, etcétera, con cientos de nombres que hay en nuestras calles. Y creemos que es muy fantasioso vincular realmente la calle Vidal Rivas con Juan Vidal Rivas y no por lo que significa la familia de empresarios Vidal Rivas y el barrio de Can Vidalet, que incluso lleva su propio nombre. Entonces, nosotros preferimos siempre estar al lado de los vecinos, ya lo sabemos, ¿no? Porque los vecinos el problema que van a tener ahora es que tendrán que ir al ayuntamiento, solicitar un certificado para indicar que se cambie el nombre de calle, tendrán que ir luego al ayuntamiento, al apartado de tributos, pues, para que le cambien el recibo del IBI, el impuesto del vehículo, los impuestos de basura, etcétera, etcétera. Tendrán que ir a otro certificado para cambiar su documento de identidad nacional. Tendrán que ir a los bancos para cambiar todo y cambiar la dirección, los suministros, el gas y el agua, etcétera. Queremos que no es necesario este cambio de nombre, que para nada hace falta vincular la calle Vidal Rivas con este nefasto personaje, así que nosotros votamos en contra de este dictamen. Bé, doncs, Junts per Esplugues, la veritat és que celebrem retirar al carrer amb un personatge que hagi dut a terme una activitat tan indigna i, a més, en una etapa on ja s'havia reconegut que l'esclavitud no havia de tenir lloc en aquest món. També considerem que el fet de canviar el nom d'un carrer implica una sèrie, no vull dir molèsties, però sí de feines que reben els nostres ciutadans a l'hora de, escolta'm, si tenim un comerç o una empresa, ha de canviar les targetes de visita, ha de canviar els albarans, ha de canviar, ha de fer unes feines, i així els veïns també es veuen afectats. Junts per Esplugues estem completament a favor de canviar el nom d'aquest carrer, però trobem a faltar haver previst quines podien haver estat les molèsties, o com a mínim quantificar-les, o posar a disposició dels ciutadans afectats en aquest carrer algun tipus d'ajuda per tal d'assumir despeses o molèsties que els pugui ocasionar el canvi de nom, que vull reiterar que estem a favor de canviar el nom d'aquest carrer. Vidal i Rivas ha de marxar i ens sembla molt bé el nom. Però com no podem compartir el procediment amb el que s'ha triat, el nostre vot és no. Bona tarda. Primer de tot, comentar que el canvi de carrers no és una cosa excepcional. O sigui, acostuma a passar, perquè ara, escoltant els companys, sembla que sigui la fi del món. És una cosa bastant habitual a les ciutats. Una altra cosa és que, a més, és important fer-ho, perquè tenen un valor simbòlic. Ens diuen què és el que estem fent i què és en el que creiem. I es diuen com som, literalment, com a ciutat, els elements que els donem nom. Per l'altra banda, com s'ha comentat aquí, evidentment estem d'acord que cap carrer de la nostra ciutat hagi d'honorar una persona o a una família que ha realitzat o ha beneficiat d'activitats vinculades a la tracta d'esclaus. A més, jo crec que l'informe que han presentat el tècnic és molt correcte. Nosaltres, la nostra posició és molt correcta. A més, en positiu hem de dir que estem molt contents també que el nom sigui per una dona. I Pali Alexandria. Ho trobem molt positiu perquè evidentment els noms de dones no és el més habitual. Jo he repassat dades i, per exemple, a l'Estat, el 2022, tan sols fent un estudi dels últims 20 anys i mirant 15 milions de carrers estudiats, tan sols el 12,7%
no? dels carrers que tenien nom de persones pertanyien a les dones, un 12,7% només. Vol dir que encara que això va millorant any per any i cada vegada es posen més noms de dones, encara tenim molta feina a fer. Fins i tot aquí al poble, a Esplugues, he mirat dades d'Esplugues i tenim un 7,62% només. He de dir que a Barcelona tenen un 12, a Hospitalet tenen un 17,61, a Sant Joan d'Espí un 16,67 o Sant Just tenen un 28,57%. Vol dir que a Esplugues encara hem de posar més carrers de dones. Hem de feminitzar encara molt més la ciutat. A la contra hem de dir que Sant Vicent dels Horts té 4,94 i Sant Boi té 6,62. Està per sota nostra. Parlant sobre la problemàtica dels veïns, jo deixo dues coses sobre la taula. Una és que el plantejament de quan has de decidir de posar-li un nom en carrer, jo crec que una part del procés participatiu seria bo i important implementar-lo. No sé si no només en els veïns del carrer, depèn de com sigui l'afectació o més gran, però sí que és veritat que seria bo escoltar a la gent que viu a aquest propi carrer, no? De com li agradaria que es digués al seu carrer. I l'altra cosa, com es comentava, no tant en ajudes econòmiques, no, però jo sí que valoraria el fer un petit díptic o tríptic o fulla informativa als veïns explicant el que suposa un canvi de carrers, perquè aquí s'ha comentat el de l'Ajuntament, però bueno, hi ha encara més coses. Hi ha el del DNI, has de canviar la seguretat social, has de canviar la tesoreria, has de canviar el trànsit, Hisenda, subministres d'aigua, llum i gas, entitats bancàries o modifiquin de registre de propietat en principi. Llavors, no està bé, igual no és obligatori al primer dia, però no està bé que informar més o menys a la ciutadania què és el que pot passar-li. Igualment, ja ho hem dit, totalment a favor. Buenas tardes. En primer lugar, disculpen las molestias por haber llegado un poco más tarde. Esto viene de un acuerdo plenario de la legislatura 19-23 y por coherencia con nuestro propio grupo, que ya votó en su día a favor de este acuerdo, pues tenemos que votar que sí. Pero no puedo evitar tener que decir dos cosas. Agradecemos el trabajo de histórico e investigación que han hecho los servicios técnicos y que nos explicaron en la comisión pertinente y nos han dado luz sobre este tema, en lo cual agradecemos. Y dicho esto, no vamos a perder ni un minuto porque no tengamos que argumentar por qué se cambia la calle. Es de sentido común y no voy a explicar nada más. Nuestro voto será a favor. Bona tarda, aprofito per saludar les persones que ens han vingut a veure avui. Bé, nosaltres creiem que primerament hem de celebrar que es doni resposta a la inquietud d'un ciutadà que demana aquests motius o que demana una revisió i vist que s'arriba a unes conclusions que són claríssimes, és a dir, és que aquest carrer porta només un cognom. Si no hi ha nom vinculat i en aquella estirp familiar hi ha una persona que s'ha dedicat a aquest negoci, a mi em sembla que cau pel seu propi pes que això s'ha de treure. Només que hi hagués la lleu sospita que estigués dedicat a un dels membres d'aquesta família. Per tant, és que no veig el problema. I per la tranquil·litat dels companys regidors, jo els explicaré que jo visc en un carrer al qual se li va canviar el nom, aquí a Esplugues, i no he hagut de fer ni una sola gestió de les que han esmentat. Però és que cap ni una. I no he deixat de pagar la declaració de renda, ni he tingut problemes pel DNI, ni per l'aigua, ni pel gas. No he fet absolutament res, absolutament res. I les notificacions que arriben encara amb el nom antic arriben igualment. Vaig anar a la comissaria de policia a renovar-me el DNI i va sortir automàticament amb el nom canviat. És que no vaig haver de fer cap gestió. Per tant, em sembla que no paga la pena que ens emboliquem amb coses que... De vegades sembla que tinguem ganes de retreure... No seré jo qui ara li faci la feina al govern municipal i segur que tinc moltes altres discrepàncies amb el grup municipal del PSC o amb el govern municipal, però és que aquesta, de debò que els hi dic, que no hi ha absolutament cap problema i que és una de les coses ben fetes que podem fer en el nostre municipi, juntament amb, com deia el company Pérez, de feminitzar els noms i de continuar, per cert, continuar treballant en la comissió de nomenclàtor que existeix. Per tant, nosaltres tenim claríssim que el vot és un sí. Bé, doncs crec que en aquest cas coincidim plenament amb el senyor Martínez i que ha estat explícit en la seva explicació, que afegiré alguna cosa més però no repetiré perquè estem plenament d'acord.
Però, en tot cas, primer de tot, ressaltar que va ser un punt aprovat per unanimitat a l'anterior legislatura i aquesta vegada no, precisament pels dos grups que s'incorporen de nou en aquesta legislatura. I, home, senyor Salvador, de Vox, home, ja era factible i esperable, però he de reconèixer que de Junts per Catalunya, home, és més que sorprenent. Més que sorprenent. Increïble, diria jo. Però, bueno, vostès sabran, no?, i com defensen els interessos dels seus votants i la ciutat d'Esplugues. En qualsevol cas, primer de tot, dir-los que en el seu moment, quan vam aprovar els canvis de noms d'alguns altres carrers, doncs, primer, ho fem perquè hi ha una llei que ho diu. I en aquest Ajuntament sí que som de complir les lleis. Les faci qui les faci. I aquesta és una llei i nosaltres complim aquesta llei. I si, per tant, tenim noms dedicats a persones, com en el seu cas, com estableix la llei, doncs a figures responsables a les administracions franquistes, o en aquest cas a una persona que nosaltres tenim constància i es demostra, vostè, senyor Lafuente, ha dit han decidit vincular. Nosaltres no vinculem res, són fets. Nosaltres no decidim vincular res, són fets. I nosaltres, en base a aquests fets, prenem les decisions. Però, en qualsevol cas, insisteixo que ho diu una llei, per tant, el que fem és donar compliment a aquesta llei i també aquesta llei ja preveu que en casos d'aquestes característiques on es comprova l'activitat esclavista d'una de les persones afectades, en aquest cas Vidal i Ribas, doncs fem el mateix. Però no perquè ho digui només la llei també, és que estem plenament d'acord. Com a mínim el grup municipal socialista està plenament d'acord. Jo ho he explicat moltes vegades, no es pot enaltir la figura d'algú que ha estat un esclavista, és igual, podia haver estat qualsevol altra cosa, o en el seu moment un responsable franquista d'una dictadura condemnada. Doncs no, posar un nom d'un carrer vol dir exaltar la figura d'aquella persona. I exaltar-la ha de ser per motius en positiu, no per accions negatives. Nosaltres, per tant, independentment de que ho diu una llei, estem plenament d'acord en que sigui així. I si es dona el cas, doncs ho tornarem a fer. Insisteixo que el senyor Lafuente no em sorprèn, perquè estic convençut que si hagués tingut oportunitat hagués votat també en contra de canviar el nom de la plaça Josep Català, el carrer Antoni Fortuny, Doctor Manuel Riera o Melchor Llavinés, per posar alguns exemples. Jo estic convençut, no hi era, però estic convençut que també hagués expressat el mateix. Però per això deia que ens sorprèn més en aquest cas del grup de Junts per Catalunya. I després, aquest argument de les inconveniències dels veïns, doncs el senyor Martínez ho ha explicat, la mateixa alcaldessa va tenir un canvi de nom del seu carrer i no s'ha de fer res, és automàtic. És automàtic, has de canviar el DNI, sí, en aquest cas, de forma argumentada, és gratuït, és a dir, no has de pagar, com en altres casos, però la resta, serveis, etc., es canvien i es modifiquen de forma automàtica. Per tant, el compliment de les normatives i el compliment de les lleis a vegades sí que té afectacions als veïns i veïnes, però en tot cas, en aquest, com a mínim, moltes d'elles, o la majoria d'elles, no tenen una repercussió. I dit això, aquestes dificultats o aquests problemes, quan a altres municipis o altres comunitats autònomes es decideix treure el nom de Federico García Lorca a un carrer, doncs no el sentim dir, quins problemes, els veïns ara hauran de canviar el nom i hauran de fer no sé quantes coses. No el sentim a Vox en aquell territori dir alguna cosa semblant. Com a mínim siguin sincers i expliquin les coses pel seu nom i el que pensen. Evidentment el nostre vot és a favor. Aquí no és una moció, no fem una volta de nou. Ja, però que no ens repliquem. Jo avui li dono, perquè és 20 de desembre i estem a 4 dies de Nadal, i li dono 30 segons. Però normalment els punts sí que cadascú és el que té de menor a major, que el major, doncs, ja està. Però té 30 segons, digui ràpidament, sí. Bé, una cosa molt senzilla. Nosaltres hem manifestat que estem completament d'acord amb la necessitat del canvi d'aquest carrer i ens trobem amb el cas que podem compartir el què, però no el com. Nosaltres, el nostre grup, ho haguéssim fet d'una altra manera i això ho hem volgut manifestar. Res a veure, crec, amb les motivacions que ha manifestat el company de Vox aquí de la meva esquerra. I només dir, senyor Sanz, només dir-li que ha fet un discurs pels dos i jo crec que no ens pot posar la mateixa bossa. Bé, doncs passem al següent punt, que és el quart.
El dictamen que proposa mantenir l'ordre de continuació de la prestació del servei públic de la deixalleria mancomunada de la Font Santa entre l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat i Sant Joan d'Espí. Aquest servei públic és un servei de necessària prestació i imprescindible pel seu interès públic general, com tothom pot entendre, i atès que encara l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí no ha formalitzat el nou contracte que ha de donar continuïtat a aquest servei, s'ha de mantenir l'ordre de continuació de la seva prestació durant part de l'exercici 2024 en els mateixos termes que els indicats en l'acord d'aquest ple municipal que van prendre en el seu dia, en concret el 25 de gener de 2023. Així, els serveis tècnics municipals responsables del contracte proposen mantenir aquesta ordre de continuació per garantir la continuïtat de la seva prestació, per salvaguardar l'interès públic i per no interrompre aquest servei pel sol fet d'haver-se produït l'extinció per compliment de la vigent concessió, amb independència del motiu pel qual no s'ha formalitzat el nou contracte i durant el temps necessari per poder iniciar la seva execució. Per tant, jo crec que ha estat sobradament explicat i passem a la votació. Senyor Lafuente, li passo la paraula. Moltes gràcies, alcaldessa. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem a favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. Grup Municipal Popular vota a favor. Grup Municipal Republicà vota a favor. Grup Municipal Socialista vota a favor. El punt 5 és el dictamen que proposa la rectificació d'un error material en l'import de la garantia definitiva de la modificació del contracte de servei de recollida de residus i neteja viària. Bé, i doncs en detectar aquest error material de transcripció, el que es tracta és de prendre l'acord de la quantitat correcta. I per tant, el que proposem és corregir l'import correcte, estava buscant l'import que tenim al final, de l'ampliació de la garantia definitiva, que és de 15.071,07 euros, adjudicat a l'empresa Valoriza Servicios Medioambientales S.A. Senyor Lafuente. Moltes gràcies, alcaldessa. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem a favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. El Grup Municipal Popular vota a favor. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. El punt següent, ens n'anem ja a la comissió informativa, de fet, de Govern Intern i Ciutat Innovadora. El punt 6è és el dictamen que dona compte del Pla de Control Financer de l'exercici 2024, d'acord amb la normativa que regula el règim jurídic de control intern del sector públic local. Es dona compte del Pla Anual Financer corresponent a l'exercici 2024. Aquest ha estat elaborat per la intervenció municipal. En tots els ets i uts es va ser explicat durant la comissió informativa. Conté les actuacions de control intern que requereixen de la utilització de procediments de revisió selectiva mitjançant tècniques estadístiques. També aquest pla inclou les matèries i els aspectes a comprovar, la periodicitat de les actuacions, el nombre d'expedients a verificar i recordo, perquè no ho reproduirem aquí, va ser una explicació molt extensa, però sí que recordo que les àrees subjectes a control són la de gestió de les persones, contractació, subvencions, tresoreria, procediments i sistemes i ingressos. I és un donar compte, així ara d'una manera com molt ràpida, tenint en compte que vostès coneixen el detall. I si no em demanen la paraula, com no s'ha de votar, passo al següent punt. El punt 7è, el dictamen que dona compte de l'informe resum dels resultats de control intern de l'exercici 2022. També, d'acord amb aquesta normativa vigent, donem ara compte d'aquest informe, que és un informe de l'exercici 2022. Aquest inclou els aspectes més significatius de les actuacions de control, tant en l'àmbit de la funció interventora com en el del control permanent planificat i el previst legalment. Durant l'exercici 2022 no s'han realitzat actuacions d'auditoria pública en haver-se sotmès tant la societat mixta Progeser com la Fundació Asproseat Pro a auditories privades i poca cosa més, que sempre aquests informes ens apunten a maneres d'encara millorar més, però sincerament, si m'ho permeten, i també amb un to de màxima humilitat, crec
que l'evolució d'aquest Ajuntament és molt positiva, que si ens comparem ja no només amb les administracions locals del país, sinó fins i tot amb les administracions públiques de tota Europa, vam poder sentir que nosaltres estem com en un nivell no molt homologable, sinó més que homologable. Per tant, una alegria que així sigui, però tot i així sempre hi ha oportunitats de millores, aspectes que podem millorar i per tant posarem l'èmfasi durant el 2024 en poder millorar aquests petits aspectes que assenyala l'informe. No sé si vostès volen intervenir o volen dir alguna cosa, tampoc és un punt que s'hagi de votar. Doncs passem al següent, el punt 8è, el dictamen que proposa l'autorització de compatibilitat d'una persona funcionària per a l'exercici d'una activitat privada i en aquest cas es tracta d'autoritzar la compatibilitat sol·licitada per una funcionària interina que ocupa el lloc de treball de tècnica de comunicació digital per treballar com a autònoma en suport de publicacions en el sector públic i privat per entendre que en les condicions compromeses d'exercici no s'impedirà o menyscabarà l'estricte compliment dels seus deures i no resta compromesa la seva imparcialitat i la seva independència. Això sí que s'ha de votar. Passo la paraula al senyor Lafuente. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem a favor. Bona tarda. Esplugues en Comú Podem, votar abstenció. El grup municipal Popular votarà a favor. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. El següent, en una línia similar, al punt 9è, el dictamen que proposa l'autorització de compatibilitat d'una persona funcionària per a l'exercici d'una activitat privada. En aquest cas, es tracta d'autoritzar la compatibilitat sol·licitada pel funcionari interí que ocupa el lloc de treball de director del Servei de Drets Civils i Ciutadania per la col·laboració com a docent en la Universitat Autònoma de Barcelona per entendre que en les condicions compromeses d'exercici no s'impedirà o menyscabarà l'estricte compliment dels seus deures i no resta compromesa la seva imparcialitat i independència. Doncs, senyor Lafuente, li torno a passar la paraula per poder votar. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem abstenció. Esplugues en Comú Podem, votar abstenció. El grup municipal Popular vota a favor. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Doncs passem a la comissió informativa de cicles de vida i ciutat de drets i si els hi sembla bé explicaré conjuntament el punt 10è i 11è perquè tenen a veure exactament amb el mateix sense que això vagi en detriment que vostès puguin votar separadament els dos punts. El primer és el dictamen que proposa l'aprovació de l'augment de l'IPC corresponent a 2023 per l'Escola Bressol La Mainada. L'11è és el dictamen que proposa l'aprovació de l'augment de l'IPC corresponent a 2023 per l'Escola Bressol Montserrat. En ambdós casos es tracta d'actualitzar la subvenció que s'aporta pel servei d'escola Bressol a partir d'octubre de 2023 fins a setembre de 2024, segons la variació experimentada per l'IPC, l'índex de preus al consum de setembre de 2023, que es determina en un augment, per tant, del 3,5%. En el cas del primer punt, es fixa la quantitat màxima a percebre pel servei d'octubre de 2023 fins a setembre del 24 en 144.019,07 euros i en el cas de l'Escola Bressol Municipal Montserrat aquesta quantitat és exactament la mateixa i l'IPC, com no podria ser d'una altra manera, al setembre també era exactament el mateix, el 3,5, i aquesta és l'explicació. Per tant, hauríem de votar els dos punts i l'únic que ens ha de dir és si fan una votació separada, perquè si no entenem que el vot és idèntic. Senyor Lafuente. Moltes gràcies, alcaldessa. El grup municipal Vox vota a favor als dos punts. Junts per Esplugues també votem a favor als dos punts. Esplugues en Comú Podem, votar a favor als dos dictàmens. El grup municipal Popular vota a favor dels dos dictàmens. El grup municipal republicà vota a favor dels dos punts. El grup municipal socialista vota a favor dels punts número 10 i 11. Bé, doncs passem al 12è. El punt 12è, el dictamen que proposa l'aprovació de la pròrroga per l'any 2024 i de la modificació puntual del conveni de col·laboració amb la Fundació Privada Habitat 3, tercer sector social. Es tracta de prorrogar per un any aquest conveni amb aquesta fundació.
amb la Fundació Privada Habitat Tercer Sector Social per a la subvenció atorgada dins del programa de mobilització d'habitatges buits per a destinar-los a lloguer social adreçat a persones en risc d'exclusió residencial. L'aportació municipal de la quantitat de 190.000 euros pel període de pròrroga, modificant en aquest cas la clàusula setena del conveni amb un valor màxim total del projecte de 237.500 euros, corresponent al període que va des de l'1 de gener fins al 31 de desembre de 2024. Bé, doncs també és una explicació molt concisa i molt clara. Senyor Lafuente, li passo la paraula. Moltes gràcies, alcaldessa. El grup municipal Vox vota a favor. Junts per Esplugues votem a favor. Esplugues en Comú Podem vota a favor. El grup municipal popular vota a favor. El grup municipal republicà vota a favor. El grup municipal socialista vota a favor. Bé, doncs amb això ja hem substanciat els punts que venien informats per part de les 3 comissions informatives. Podem passar a l'apartat de mocions. En aquest cas tenim una moció, la 12/23, per tant la darrera de l'any 2023. Canviarem de numeració. I aquesta és la moció dels grups municipals del PSC i d'Esplugues en Comú Podem en defensa de la millora de la sanitat pública, i per a la seva defensa li passo la paraula molt bé, doncs el portaveu del grup municipal socialista, el senyor Sant. Bé, doncs és una moció que es diu moció del PSC i Esplugues en Comú Podem en defensa de la millora de la sanitat pública, i parlar de la sanitat pública en aquest ple doncs, no és ni la primera vegada, tant de bo fos l'última, però segur que no, i tampoc caldria que fos l'última vegada que parlem de salut pública, però com a mínim sí en els termes que planteja aquesta moció. I aquesta moció l'hem presentat conjuntament amb els 2 grups municipals. És veritat que especialment motivada per un fet que es va produir durant el pont de desembre, del Dia de la Constitució i del Dia de la Puríssima, en la qual el punt d'atenció continuada del CAP Lluís Millet, comunicat pel CatSalut, va haver de tancar les seves portes els dies 6, 8, 9 i 10 per manca de personal. Així ens ho va comunicar el CatSalut. I a més ja ens ha comunicat també que el dia 25 de desembre i el dia 1 de gener de 2024 tornarà a succeir el mateix. Per això deia que, si volen vostès, aquesta és una mica la motivació que provoca aquesta moció. També he de dir que el nostre grup parlamentari al Parlament de Catalunya ha presentat una pregunta al govern en relació amb aquests tancaments i en la previsió que tenen de cara al futur per mantenir oberts els serveis també en dies festius, com fins ara succeïa. Però en qualsevol cas presentàvem aquesta moció també a l'Ajuntament, insisteixo, no únicament per això, i hem parlat d'altres vegades. Hem expressat als diferents grups municipals també el dèficit dels serveis i d'especialitats, en molts casos, al nostre municipi en matèria de salut, així com la manca de qualitat dels espais amb els que treballen els nostres professionals de la salut pública. Molt ràpid, però no vull estendre'm, però manca de pediatres, manca de servei de ginecologia, la mai resolta ampliació dels nostres CAPs, la reivindicació del tercer CAP, les residències de gent gran públiques, els serveis adequats i suficients per a atenció a malalties mentals, en el seu dia vam perdre les urgències nocturnes, la necessitat de separar l'atenció primària d'Esplugues i Hospitalet a Can Vidalet i un llarg etcètera que podríem anar enumerant respecte al que significa el servei d'atenció primària a Esplugues de Llobregat. I com feia referència, a més se sumava, en aquest cas, com deia, el pont de desembre i els dies que he comentat de Nadal i 1 de gener, que trobarem aquesta situació de tancament. I a més, hem estat sempre molt defensors de la qualitat del servei de l'atenció primària. És que l'atenció primària, si l'atenció primària funciona adequadament, doncs efectivament el conjunt de la sanitat funciona molt millor i evitem desplaçaments a hospitals, evitem altres desplaçaments innecessaris en moltes ocasions, i quan l'atenció primària, insisteixo, funciona adequadament, tot el sistema i tot el seu conjunt funciona adequadament. Però a més és aquesta l'atenció primària la que dona un accés en primer terme i cobertura a tota la població i per tant és la que també d'alguna forma
hauríem de responsabilitzar-nos tots i totes en el seu funcionament. Per tant, crec que com a municipi, crec que per això presentem aquesta moció, com a plenari, doncs ens hem de posicionar en aquesta qüestió i ara faré referència als acords que pretenem que s'adoptin amb aquesta moció. Però en qualsevol cas, la postura és dir no és admissible que una darrere l'altra anem sumant incompliments i manques de servei als nostres CAPs, que hem de dir prou i exigir a la Generalitat que compleixi amb les seves competències, són les seves competències, és la seva responsabilitat i la seva obligació dotar d'un servei suficient i de qualitat, en aquest cas a Esplugues, però la moció també parla de la comarca del Baix Llobregat i ho hem fet en solidaritat amb la nostra comarca perquè aquest fet de tancament durant el pont no es va produir només a Esplugues, sinó que es va produir també a altres municipis. I en definitiva no volem veure com es degrada la nostra sanitat pública, universal, gratuïta, i que ens posa a tots els ciutadans i ciutadanes en el mateix nivell i que, per tant, cal preservar aquesta garantia de funcionament. Ja arrosseguem masses anys de manca d'inversió, de manca de resoldre problemes i ara estem veient també de manca de professionals per poder atendre els serveis necessaris. Insisteixo que per això és la motivació que presentem aquesta moció i els acords, en definitiva, el que venen a dir és, en primer lloc, sol·licitar a la Conselleria de la Salut de la Generalitat que reforci les plantilles de personal sanitari destinat a cobrir els períodes festius, evitant així el tancament de centres i la reducció d'horaris d'atenció al ciutadà. El segon acord, sol·licitar a la Conselleria de Salut la creació del Consell Territorial de Salut del Baix Llobregat. Creiem que són imprescindibles escenaris de gestió des de la proximitat del territori i encetar espais de diàleg i debat amb l'objectiu d'analitzar les necessitats sanitàries comarcals. El tercer, sol·licitar a la Conselleria de Salut de la Generalitat de Catalunya l'elaboració conjunta del Pla Territorial Sanitari 2024-2028 que planifiqui de forma específica i detallada els recursos i les inversions necessàries per pal·liar la situació actual de dèficit sanitari a curt i mitjà termini. El punt quart, que el Govern de la Generalitat doti econòmicament el Pla Territorial Sanitari del Baix Llobregat 2024-2028 i que augmentin les seves dotacions pressupostàries i de recursos humans per millorar la qualitat de la xarxa sanitària. I el punt 5, traslladar aquests acords al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, al Departament de Presidència, al Consell Comarcal del Baix Llobregat, als agents econòmics i socials, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis, així com al Fòrum Social del Baix Llobregat. Doncs iniciem el debat de la moció i també el posicionament. Senyor Lafuente. Muchas gracias, alcaldesa. Grupo Municipal Vox, creemos que es necesario reivindicar las carencias históricas en materia de sanidad que sufre nuestro municipio. La renovación del CAP Lluís Millet, la reivindicación del tercer CAP necesario para Esplugas, la dotación del suficiente personal sanitario para atender nuestra población, las urgencias nocturnas, etcétera, etcétera. La Generalitat tiene que cumplir con sus funciones en materia de salud y en la de cuidar a los ciudadanos y las familias de Esplugas. Pero nos encontramos ante una Generalitat gobernada por Esquerra Republicana, antes por sus amigos nacionalistas de Junts per Catalunya, luego otra vez por Esquerra Republicana, que presentan los peores datos en gestión en todo, en educación, en seguridad, en sanidad. En educación vimos hace poco el informe PISA, porque ellos se dedican a gastar nuestro dinero, a abrir embajadas en lugar de abrir centros de atención primaria. Vox, el lugar donde se tiene que denunciar estas cosas es en el Parlamento de Cataluña y es donde hace nuestra portavoz, María Fusté, constantemente. Por ejemplo, con medidas de aumentar un 25% los presupuestos de los centros de atención privadas. Con esta medida, suponemos que podría paliar todas las deficiencias que sufren nuestros centros de atención privada. Pero es lo que pasa, cuando Vox lleva una iniciativa al Parlamento, todos los partidos políticos, con eso del cordón sanitario y los malos que somos, como han dicho hoy aquí, pues votan que no, incluido el Partido Socialista de Cataluña. Pero lo que tienen que hacer ustedes, señor Sanz, en lugar de traer aquí esta moción, lo que tendrían que ir al Parlamento de Cataluña y realmente plantar cara al nacionalismo y a la gestión que están haciendo. Pero ustedes son el PSC, el partido siempre cómplice del nacionalismo, y sabemos que son los que mantienen la Esquerra Republicana y a esos nefastos gestores que están en el poder. Sobre el contenido de la moción, si queremos objetar algo o poner algún punto en contra, en el punto número 2, que solicitan la creación de un Consejo Comarcal de Salud, no sabemos qué intenciones tiene la creación de este Consejo Comarcal,
Pero bueno, nosotros creemos que si van a caer otro consejo comarcal para aumentar el gasto político y crear más cargos y colocar a más gente, pues evidentemente nos tendrá en contra, ¿no? Nosotros creemos que el sistema de atención sanitaria tiene que ser único para garantizar la calidad y los servicios en todo el territorio nacional. Nosotros no creemos en 17 sistemas de salud diferentes, entonces mucho menos creemos en su sistema de salud de 4.000 consejos comarcales o lo que quieran pedir. Bueno, resumiendo, más dinero para sanidad, menos dinero para chiringuitos ideológicos, reduzcamos las colas y mejoremos la atención de todos los ciudadanos. Bueno, no sé si ahora le voy a hacer un mal juego al Partido Socialista, pero voy a votar favorable a su moción. Bé, Junts per Esplugues, doncs ens ha preocupat també el tema de la gestió dels CAPs. Fa temps i mesos que estem parlant amb treballadors dels CAPs i alguns especialistes del sector, també del sector públic, i podem coincidir en gran part amb el contingut d'aquesta moció. És més, puc dir que ens hagués agradat presentar-la conjuntament amb vostès i, per tant, votarem a favor. Bona tarda de nou. En primer lloc, dir que la presentació d'aquesta moció té tot el sentit. És una moció que connecta de manera directa no només amb l'activitat política i d'activista del nostre grup i en concret de la meva persona, sinó també que afecta directament a la ciutadania. I és curiós com a vegades les coincidències no volen dir exactament el mateix, perquè sí que és veritat que amb el 25% és un concepte que nosaltres estem reivindicant des de fa temps com a assignació del pressupost de salut a l'atenció primària, que entenem és el nivell bàsic per atendre bé els problemes de salut i l'atenció a la salut. Dit això, també val la pena fer un recordatori de que a Esplugues i al Baix Llobregat tenim una llarga trajectòria de mobilització i de defensa de la salut pública i dels serveis públics. I per això té molt sentit aquesta moció, perquè és un contínuum. I sí, reitero jo també, des del 2011 patim retallades estructurals i sistemàtiques a la nostra comarca, no només en infraestructures, sinó també en personal i en tancament de centres d'atenció continuada d'urgències. I té molt sentit també per una circumstància. Els dies 12 i 13 de desembre d'aquest mes, diversos sindicats van convocar una vaga del sector sanitari i també de personal de gestió i serveis dels centres de salut. En defensa no només de condicions econòmiques, sinó també de reconeixement professional i de l'equitat en quant a totes les categories professionals. És a dir, que no accepten el contingut del tercer acord de l'ICS signat amb la Conselleria de Salut. Apuntem que l'ICS és una empresa pública que té 52.000 treballadores, de les quals 28.000 corresponen a les categories d'infermeria i de personal de gestió i serveis. I de nou el govern de la Generalitat, ho hem de dir també, es posiciona amb una manca de respecte i també, per què no dir-ho, de prepotència, donant l'esquena a les peticions de les treballadores i treballadors de la salut. El 18 de desembre, la Conselleria de Salut anuncia unilateralment que Catalunya concentrarà l'atenció pediàtrica en només 79 centres a tot el territori. Això sense consultar a cap formació política. Això significa que només el 20% dels 374 CAP de Catalunya tindran servei de pediatria. És un tema que també farem un seguiment pel que pertoca a la nostra ciutat. I, de fet, ja s'estan presentant mocions i, el text ens ho farem arribar, però preguntes al conseller de Salut en relació a què significa, no només el projecte, sinó què significa en cada localitat aquesta proposta. Perquè jo vull saber què significa Esplugues, si tindrem un pediatre o no tindrem, o tindrem que desplaçar-nos com l'atenció a Sir, a Cornellà o a Sant Joan d'Espí o a Sant Boi. I això és greu, perquè trenca l'equitat de l'atenció a la salut de la població. I el sistema de salut que defensem és universal
equitatiu, solidari, de qualitat i d'equitat garantida. Això és una premissa bàsica i està contingut a la Llei General de Sanitat de 1985. Subscrivim, doncs, els acords, no podia ser d'una altra manera, que proposem a la moció, al temps que també donem suport a totes les reivindicacions dels col·lectius d'infermeria i del personal de gestió i serveis i apostem perquè tots els centres de salut d'Esplugues, del Baix Llobregat i de Catalunya disposin d'un servei d'atenció pediàtrica de qualitat i una atenció a la salut de qualitat per a tota la ciutadania. Votem a favor amb entusiasme d'aquesta moció. Gràcies. Para fijar nuestro posicionamiento lo vamos a resumir en una frase y es que no es aceptable para la población de Esplugas el cierre en días concretos de ninguno de los dos centros de atención primaria. Yo recuerdo la primera vez que entré en este ayuntamiento en el año 95 que en aquellas épocas estaban proponiendo el cierre de las urgencias médicas en aquel momento. Siempre estamos igual con el tema sanitario aquí en Esplugas y no terminamos de resolverlo. Votaremos, por supuesto, que sí. Bé, els avanço que el grup municipal republicà votarà a favor d'aquesta moció perquè, com sempre hem fet, qualsevol millora social per a la ciutadania d'Esplugues o per a la ciutadania de Catalunya a nosaltres ens importa i la valorem i, per tant, estem absolutament d'acord. Dit això, sí que volem fer unes puntualitzacions sobre el punt 1, que sol·licita la Conselleria que reforci les plantilles de personal sanitari destinat a cobrir els dies festius. Cal dir que, malgrat que la situació no és la més desitjable, s'ha d'entendre que la població no queda desatesa, sinó que l'atenció forçosament s'ha de moure a un altre punt. I també una cosa important i que tots volem respectar sempre són els drets dels treballadors de la sanitat pública de gaudir dels seus períodes de vacances com qualsevol altre col·lectiu. Per tant, hem de distingir entre l'activitat d'urgències i la que és programada. En el cas de les urgències, evidentment, s'ha de traslladar les persones cap al recurs assistencial més proper i en el cas de l'activitat programada, doncs això no se n'hauria de veure afectat justament perquè és programada. Sobre el punt 2, sol·licitar a la Conselleria de Salut de la creació del Consell Territorial de la Salut del Baix Llobregat, doncs la tasca del Departament de Salut està guiada pel Pla de Salut de Catalunya 2021-2025 i això, per tant, s'hi està treballant. Sobre el 3, sobre l'elaboració conjunta d'un Pla Territorial Sanitari 2024-2028, doncs pel que fa als recursos assistencials, s'està treballant ja en la redacció d'un nou mapa sanitari, ja que l'últim que es va redactar va ser en temps de la consellera Geli. I aquest nou pla, aquest nou mapa sanitari, el que ha de fer és endreçar i organitzar la salut, l'atenció ciutadana a partir de les necessitats i dels contextos de població. Dit això, i reiterant que nosaltres donem suport a la moció, hem de tenir en compte que Catalunya pateix d'una manera endèmica un dèficit fiscal que aquest any s'ha calculat que arriba pràcticament als 22.000 milions d'euros. Aquesta xifra representa el 50% dels comptes de la Generalitat per aquest any i suposa 22.000 milions d'euros són el pressupost de salut, educació i drets socials junts. Llavors, nosaltres hem de fer una altra vegada d'insistir en la idea que aquelles formacions polítiques que legítimament reclamen que cadascú compleixi les seves funcions, que ens ajudin també a aconseguir que aquests recursos vinguin també a Catalunya quan toca, perquè amb aquests diners es calcula que serien 3.000 euros de pèrdua de recursos per cada ciutadà de Catalunya. Per tant, estem parlant d'una quantitat molt, molt, molt grossa i molt, molt important. I després, l'altre gran problema que patim, i que és un elefant a l'habitació del qual no se n'ha parlat, és que falten professionals. Falten professionals en tot l'àmbit sanitari
i concretament en l'àmbit de la pediatria és un mal endèmic. I llavors el que s'ha fet és una redistribució dels serveis de pediatria i en comptes que hi hagi un pediatre a cada cap, s'agrupen justament perquè això facilita que quan un pediatre no hi és perquè està malalt o perquè té vacances, no quedi desatès. I això ja era una cosa que s'estava fent i que simplement ara se li dona formalitat. De tota manera entenem que és un tema que també es dialogarà i que es tindran en compte les aportacions dels altres partits. I res, per acabar, reiterem que el nostre vot és favorable. Com sempre hi ha el torn per tancar, però jo crec que en aquesta ocasió, a més és conjunta, s'han fet les explicacions, tothom s'ha posicionat, a més s'ha votat, s'ha aprovat per unanimitat de tots els grups, doncs han estimat els grups proposants que no cal fer ús del torn de tancament. I això vol dir que hem acabat l'apartat de mocions i vol dir que passem al de pregs i preguntes, que m'estic obrint un segon, sí, de l'ordre del dia. Un altre fitx, sí, pregs i preguntes. Passo la paraula al portaveu del grup municipal Vox. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, el primer, volia fer un prec sobre el primer punt que hem tractat avui, que és el canvi de nom del carrer Vidal i Ribas. Vostès han dit que tot és molt senzill, tot és molt fàcil i que tenen bones experiències. Jo, sincerament, no les he tingudes i el prec és que en el punt d'atenció dels ciutadans ajudin a tots els ciutadans si tenen qualsevol problema a la seva entitat bancària, amb un embargament, etc. Després, la segunda pregunta es un tema que ya preguntemos al Gobierno en la última Junta de Portavoces, que es sobre la aplicación de la zona de bajas emisiones en el área metropolitana. ¿Vale? El Plan de Movilidad Urbano 2019-2024 preveía que a partir del año 2024 los vehículos con la etiqueta amarilla, es decir, los vehículos con la letra B, no podrían circular en la zona de bajas emisiones, es decir, en Esplugas de Llobregat, de las rondas para abajo, afectando el barrio de Can Vidalet. Sabemos que, como nos ha explicado el Ayuntamiento y otras consultas que hemos hecho, finalmente los vehículos no se va a aplicar esa sentencia del Plan Metropolitano Urbano, es decir, que los vehículos con la etiqueta amarilla podrán circular libremente por el barrio de Can Vidalet, pero nos surge la duda, y no lo especifica en el Plan de Movilidad Urbano, es sobre los vehículos que no son del área metropolitana, es decir, los habitantes que no están empadronados en el área metropolitana de Barcelona, si también se les va a aplicar sanciones por circular por la zona de bajas emisiones, porque este caso, por la información que tenemos, todavía no se ha accedido y si el Ayuntamiento pues, procederá a multar a los ciudadanos que circulen por esta zona. Estas son dos preguntas. Luego tengo otro ruego, que ya lo hablemos en el siguiente pleno, que es sobre transparencia, ¿no? Cuando yo le expliqué que su portal, los datos de transparencia no estaban actualizados, usted, señor Zar, me contestó que no sabía buscarlos. En la Junta de Portavoces le expliqué cómo los buscabas y ahora, por ejemplo, los datos sobre contrataciones sí que están actualizadas, pero los datos de subvenciones todavía no están actualizados. Todavía tenemos datos, el último dato creo, si no recuerdo mal, es del año 2021. Entonces, vuelvo a rogar que actualicen el portal de transparencia en el fin de que todos los ciudadanos podamos acceder a la información tan necesaria para nosotros. Luego, tendría otra pregunta que es sobre el modelo municipal de las viviendas de protección oficial. No sé si recuerdo, hace 2 plenos vinieron aquí unos chicos que habían comprado un piso de protección oficial a Metropolitan House, exacto. Yo, al acabar este pleno, al día siguiente, pues me fui a informarme sobre la aprobación de Metropolitan House, de pisos de vivienda de protección oficial que estaban haciendo en el barrio de La Montesa. Y realmente vas ahí, te lo pintan todo muy bonito, ¿no? Tú te compras un piso, te va a costar esto, pero tendrás que pagar una cuota mínima, era para entrar a una cooperativa, luego tendrás que pagar cada mes, si no recuerdo mal, eran 1.200 euros
para los mantenimientos que cuesta mantener esta cooperativa. Bueno, en definitiva, creo que es algo muy complicado para los jóvenes, o para no tan jóvenes, sino para la gente que tiene derecho de tener un piso de vivienda de protección oficial, pues acceder a un piso de vivienda de protección con este tipo de condiciones. Vimos que esta gente tiene muchos problemas con la promotora, de hecho todavía los tienen porque hemos visto que hay una pregunta registrada de esta gente y es más, ¿no? Cuando ustedes anunciaron el plan de la Montesa también dijeron que iban a poner otro piso en régimen de cooperativa, si no recuerdo mal era otra empresa, o sea que no tendremos que sufrir la nefasta gestión de esta. Pero bueno, su modelo sobre vivienda de protección oficial va a ser siempre tan dificultosa para la gente adquirir una vivienda, porque, por ejemplo, mi padre sí que se compró en los años 70 un piso de vivienda de protección oficial y no tuvo ningún problema, lo pagó y vivieron ahí y pudieron hacer una familia, pero no sé ustedes si quieren esta gestión o no. Y luego, para acabar, ahora sí que tengo un deseo, ¿no? Me gustaría, primero agradecerle a la señora alcaldesa por su nadalenca de Navidad. La verdad que me ha gustado y me ha hecho mucha ilusión. Y nada, desearles una feliz Navidad a todos y que el Niño Jesús os bendiga a todos. Muchas gracias. Molt bé, doncs ara és el torn del grup municipal de Junts. Senyor Salvador. Oh, jo havia sentit els pregs i amb la il·lusió de les nadalenques i m'havia semblat que el senyor Salvador no acabava de... Bé, ja està, ja funciona tot, fantàstic. Els pregs els recollim i sí. Bé, Sí, que no es produeixi un error en cadena que el produeixi jo. Primer donem resposta, que no només són pregs. Sí, és que estava acabant de prendre alguna nota. Sobre el prec que realitza sobre el tema de Vidal i Ribas, ja és habitual, però si qualsevol persona té una dificultat, doncs el punt d'atenció ciutadà, evidentment, per descomptat l'atendran. Sobre la zona de baixes emissions, la veritat és que no sé si l'he acabat d'entendre bé o si vostè coneix bé la normativa al respecte. Primer, que el Plan de Mobilitat Urbana Metropolitano és metropolitano, no és de l'Ajuntament d'Esplugues. Segon, que qui regula l'entrada o no de vehicles i de quin tipus de vehicles i les sancions és una ordenança d'Esplugues. No és ni la de Barcelona, ni la de Sant Adrià, ni la de Cornellà, és l'ordenança aprovada a Esplugues. I l'ordenança aprovada a Esplugues parla del que parla i no hi ha un altre. És igual que digui el pla metropolità, que entenc que el pla metropolità el que marca són uns objectius, de forma metropolitana, però en tot cas és el pla metropolità. És a dir, a la pràctica, l'ordenança local és la que marca. I l'ordenança local de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat diu que els vehicles B, amb etiqueta B, poden circular. Siguin vehicles que venen de Madrid o que vinguin d'on vinguin, o de l'àrea metropolitana o de fora de l'àrea metropolitana a Catalunya, és igual d'on vingui el vehicle. La qüestió és l'etiqueta que tenen, i l'etiqueta, insisteixo, que amb etiqueta B poden circular. I això és el que diu la nostra ordenança actualment. Sobre les dades de les subvencions, li vaig dir que li faria arribar directament els enllaços i els deia perquè efectivament alguns dels portaveus m'havien comunicat algun enllaç que si entraves per aquell enllaç la informació era errònia i tenen raó en això, però si anaves per la web fent els passos sí que s'arribava al punt d'informació. Llavors, com que és veritat que hi ha una realitat, que com que no hem acabat del tot encara d'implantar la nova web, i és veritat que hi ha alguns enllaços antics que encara apunten de forma errònia a llocs on no toquen. I és veritat, els hem d'actualitzar i estem actualitzant-los. Però per això ja li vaig dir, deixem-ho mirar perquè li faré arribar l'enllaç correcte perquè la informació que a mi em consti sí que està penjada. I per tant, si podem facilitar ho facilitarem mentre acabem de resoldre tots els enllaços del nou web. I sobre els pisos de protecció oficial, i en aquest cas de la cooperativa Metropolitan Host, vostè s'ha referit al cas de Montesa. Els veïns i veïnes que han vingut a preguntar no pregunten pel cas de Montesa, pregunten pel cas de Can Oliveres, i en tot cas, quan es fa referència a que és complexa, ja sé que vostè parla o vol interpel·lar aquest govern, però permeti'm que li recordi, com he fet 1000 vegades, que la competència d'habitatge és exclusiva de la Generalitat de Catalunya i que la normativa d'accés als pisos de protecció oficial no la fa aquest Ajuntament, la fa la Generalitat de Catalunya i
també en els règims de cooperatives o en qualsevol altre règim, per al preu habitatge concertat, el preu del mòdul, etc. Tot això no ho apliquem nosaltres. I insisteixo, la competència és de la Generalitat de Catalunya. Jo simplement li recordo perquè en altres moments ho tingui en consideració. Sí, ara sí, senyor Salvador. Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, doncs en el nostre cas volem fer un prec. Primer saludar els representants de les 60 famílies del sector de les UPP o Finestrelles que avui ens acompanyen i que ens han fet arribar unes preguntes. Bé, doncs en aquests dies passats ens hem interessat per aquest cas, hem parlat amb alguns afectats, ens hem interessat una miqueta pel procediment i vull dir que nosaltres junts estem molt preocupats de les sensacions que ens està donant tot plegat. I bé, sense voler entrar en els detalls tècnics específics, ja avanço que el nostre prec és, sabent que és una cooperativa la que està gestionant l'espai, crec que l'Ajuntament ens haurien de preocupar i recomano i prego que aquest Ajuntament obri una investigació sobre el pas a pas amb què aquesta empresa està tractant els cooperativistes. Així és que aquest és el meu prec. Molt bé, és un prec, ara sí. I és el torn, molt bé, que declina de fer ús del torn de la paraula. El grup d'Esplugues en Comú Podem també ho fa, el grup municipal, entenc, del Partit Popular. I per tant, és el torn del grup municipal republicà. Sí, gràcies. Tenim un parell de preguntes. Nosaltres hem pogut veure i també recollir algunes queixes de ciutadans i ciutadanes d'Esplugues sobre el tema dels patinets en determinats punts de la nostra ciutat. És evident que els patinets i altres vehicles de mobilitat personal han vingut per quedar-se i com és evident, d'accidents n'hi haurà, desgraciadament, però hi ha punts que considerem una mica perillosos i que ens agradaria saber si hi ha alguna acció per millorar la convivència entre patinets i vianants. Concretament, això, la pregunta la fem en general, i concretament ens referim aquí a la plaça de l'Ajuntament i a la cantonada amb el carrer Església. Veiem que els patinets passen a molta velocitat, també les bicicletes, pel carril bici, que a més fa una elevació a la parada de l'autobús, i veiem que la regulació del semàfor queda de tal manera que quan els vianants tenen verd, el carril bici està en àmbar intermitent i llavors poden passar. I això ha generat sensació d'inseguretat en alguns ciutadans que ens ho han dit, i no sé en concret si hi ha algun accident, però algun en surt segur. Llavors ens agradaria saber si hi ha algun pla d'acció general, per exemple d'informació, de més informació visual en els carrers, per delimitar les zones, per explicar a la ciutadania per on ha de passar i per on no. La normativa la tenim, però seguim tenint la sensació que és poc coneguda i de vegades poc respectada. Nosaltres sabem i rebem els informes i sabem que la policia local fa controls en diversos punts i això ens sembla bé, ens sembla correcte, però tenim una mica la percepció que falta una mica de divulgar de manera no necessàriament punitiva algunes normatives i arreglar aquestes fases semafòriques que han generat alguna inseguretat. I després també ens hem assabentat que, és una altra pregunta això, ens hem assabentat que enguany l'Escola Municipal de Música i la coral, crec que és Musicòrum, no participaran a la cavalcada de Reis ni al campament del Patge Fanguet. Entenem que això està relacionat amb l'empresa que ha obtingut l'encàrrec de realitzar aquests actes, i voldríem saber-ne els motius, si els saben, i també voldríem fer el prec que de cara a l'any vinent i als anys successius es pogués reprendre la participació d'aquestes entitats tan importants de la nostra ciutat en aquestes festes tan assenyalades. Moltes gràcies i aprofito la benentesa per desitjar un bon Nadal i un feliç 2024 tant a la ciutadania que ens ha vingut a veure aquí com la que ens escolta des de casa i a tota la ciutadania Esplugues i a tots vostès també. Bé, en relació a la forma generalitzada de convivència de patinets i bicicletes, també saben sobradament que és una qüestió que a nosaltres ens preocupa, però també és veritat que vam ser pràcticament el primer municipi que vam regular la qüestió a través de la nostra
ordenança i després van arribar en el seu moment, les diferents normatives també estatals. Encara que sigui breument, però ràpidament. Nosaltres, seguint el Pla de Mobilitat Urbana i Sostenible que vam aprovar en el seu dia, la segregació dels carrils bici la identifiquem especialment en crear carrils bici segregats en les vies ràpides i, per tant, estem parlant de l'Avinguda de Cornellà, estem parlant de l'Aurea Miró, de Països Catalans en el seu moment, que serien les vies col·lectores i que, per tant, aquí oferim seguretat amb aquests carrils segregats tant als ciclistes com als vianants i als vehicles. I després que en les vies secundàries, les vies col·lectores com el carrer Àngel Guimerà, etc., també intentem que hi hagin aquest tipus de carrils segregats, i en les vies terciàries, residencials, tal com estableix la normativa, patinets i bicicletes han de circular per la calçada. El que vinc a dir és que nosaltres sí que tenim identificada com podem garantir la seguretat i la convivència a través d'aquesta segregació del tipus de via i de la implantació de carrils bici en aquestes vies. Això no treu, com vostè diu, que en ocasions es produeixin situacions d'incivisme perquè els usuaris no respecten les normes, fins i tot quan hi ha carrils bici, com deia, pot haver-hi i estan semaforitzats, no se li escapa a ningú, que moltes vegades el ciclista té un semàfor vermell i acaba passant. I, per tant, igual que passa també amb vianants que també salten semàfors vermells o els vehicles que també ho fan. Però en qualsevol cas el que es produeixen són situacions d'incivisme. Per tant, en aquells punts conflictius, i com vostès coneixen ja sobradament, precisament el pont d'Esplugues, ara al gener començarem l'obra d'ampliació per evitar aquest punt, que és un dels punts conflictius de la ciutat, i per tant ampliem el pont amb un nou carril bici i evitem aquesta complexitat. I en altres punts podem fer una revisió, però insisteixo que normalment és més per incivisme que no perquè manca de senyalització o deficient, sinó que té més a veure amb comportaments incívics. Tot i així podem fer revisió d'aquesta senyalització i en tot cas sí que li agafo la idea que la comunicació, la informació al respecte sempre és positiva i vam fer campanyes en el seu moment, potser en algun toca recordar-ho, de quina és la normativa, de com s'ha de fer servir, etc., per intentar facilitar aquesta convivència. Vull recordar també que des de l'inici del boom dels patinets a la via pública a la situació d'ara, jo crec que hem millorat força, perquè ha millorat per consciència del conjunt de la ciutadania, tant dels que els utilitzen com dels que no. Però, efectivament, continuem tenint alguns problemes d'incivisme i, per tant, al respecte mirarem d'actuar. Com deia, o a través de campanyes de comunicació, o si no, com fèiem referència, amb la millora de la senyalització, si és el cas. I sobre les activitats de cavalcada i campament d'en Fanguet, de l'Escola de Música no li puc dir en aquest moment exactament el per què, però consultarem, si és el cas, o si no, la regidora... Bé, bona tarda. Dic que efectivament aquest any no coincideix la gestió de la cavalcada amb la gestió de l'Escola de Música, com altres anys ha passat, que era la mateixa empresa. Llavors, el que hem fet ha estat proposar un concert de Reis al Robert Brillas, que ho estem acabant de mirar entre els dies 2 i 4 a la tarda, i en quant al Musicòrum, anteriorment feien un concert al carrer durant el campament, en algun moment, al Can Tintorer, i ens havíem trobat que anys anteriors la gent, les persones que hi van estan per altres coses, etc., que fa fred, que la sonorització és complicada, llavors els hi hem ofert el mateix. Segurament entre els dies 2 i 4 al Brillas es realitzaran 2 concerts, un de l'Escola de Música amb un enfoc nadalenc i un de Musicòrum. No és que haguem prescindit de la seva col·laboració, sinó que els hi hem fet una proposta diferent, però comptant amb ells com cada any. D'acord. És que hem parlat de la moció que s'ha presentat avui i vostè ha parlat de la numeració. Hem vist que és 12-23. Llavors ens hem preguntat, la numeració és segons cada grup o les mocions que s'han presentat en total durant l'any? Perquè llavors no ens quadra. Secretaria ho comprovarà perquè hem fet exactament el mateix. Perquè el 23, no, és possible, a veure, durant uns mesos no van presentar cap, segurament la proximitat de les eleccions, però el mes passat eren 6. Sí, és que hem anat mirant resums dels plens anteriors, ens hem anat fins a l'abril o així i no ens quadrava. Senyor secretari, vol dir... I el maig anàvem a parlar, ja era el 6.
Sí. Jo crec que hi ha hagut un corta i pega, un copy-paste, que es diu ara. No, de comptatge. No s'atribueix per cada grup una numeració, és correlativa per ordre de presentació. Sí, són poques, però 12 tenim... No, al novembre van tenir 6, si vostè en recorda, 6. Llavors, no quadra, no quadra. L'informe PISA, tu. I hem de repassar les mates. Doncs... No, que hem fet, mira, tu, de manera paral·lela, sembla ser que el grup republicà i el grup socialista ho hem estat mirant, no, perquè al PES de novembre teníem la 6ena, 7ena, 8ena, 9ena, 10ena i 11ena, i hi havia la 6ena, no és això. El mandat. Doncs no, tampoc ens quadra, però no passa res, jo crec que... No quadra, no. No quadra. A banda que sense entrar en consideracions, la moció, la numeració ha de ser única i no tindria sentit que tornem a numerar perquè llavors la 1/12 o la 6/12 tindríem dos en el mateix, o la 12/23. No passa res, en parlarem perquè crec que és el menor dels nostres problemes en aquest moment. Però sí. També ens estranya. No, el gener sí que serà la 1/24. El gener no ens equivocarem, serà l'1/24. 1/24. Al gener o al febrer. Bueno, també està bé que ens dediquem a fer sèries. Jo crec que amb això sí que hem donat resposta a les preguntes formulades, hem recollit els pregs per part dels diferents grups municipals, aprofitem també per desitjar unes bones festes, un bon Nadal, una bona entrada i a l'interventor i al secretari, que ara en aquest moment marxen. Bona nit a totes i tots, les veïnes que han assistit i desitjar a tothom unes bones festes i un millor Nadal. Molt bé. I ara llavors sí que entrem en l'apartat dels pregs i preguntes formulats per la ciutadania, començant per aquelles que es formulen per escrit pel registre. M'informa que sí que tenim preguntes que han entrat per registre, donarem lectura i a continuació crec que hi ha alguna d'aquestes preguntes que són per respondre per part de tots els grups municipals. Hi ha alguna? Doncs començaríem per aquesta, ordre de menor a major. I si són totes, doncs totes, amb l'ordre habitual que estableix el ROM. Doncs fem lectura, senyor Sant. Bé, doncs per escrit ha entrat unes preguntes la senyora Esther Ruiz Osorio en relació a la promoció d'habitatges que desenvolupa Metropolitan House en règim de cooperativa a la zona de Can Oliveres, i aquestes preguntes són: segons la promotora encara s'està pendent d'obtenir la financiació per a començar la segona fase de l'obra i s'està a l'espera d'obtenir documentació per part de l'Ajuntament. Quina és la documentació que falta per part de l'Ajuntament? Segona pregunta: quines mesures de control s'estan prenent per a que la promoció avanci definitivament i per evitar més incompliments en quant als terminis? Tercera pregunta: quan s'entregarà la informació requerida diverses vegades a l'Ajuntament per part d'algun dels cooperativistes en relació a la llicència d'obres? La quarta pregunta: sobre el compromís que la promotora assumís una part de l'increment, s'ha fet cap millora? Als cooperativistes ens sembla insuficient la proposta que Metropolitan House va fer d'assumir 2.000 euros per vivenda. I finalment, en quina fase es troba la promoció? I aquestes són les preguntes que realitza a tots els grups municipals i finalment l'equip de govern. Doncs com deia abans, comencem amb l'ordre habitual. Senyor Lafuente, té la paraula. Buenas tardes, muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes, Esther, y a todos los cooperativistas de la vivienda de protección oficial. Bueno, yo soy una persona muy sincera y os voy a contestar que, sinceramente, que no os puedo responder a vuestras preguntas. No sé realmente cómo está el estado de la obra ni nada y no os puedo responder a estas preguntas. Pensar vosotros que
que yo muchas veces me entero de los planes del ayuntamiento a través de Twitter. Entonces, comprenderá que por parte del ayuntamiento no he recibido ninguna información, ni por parte de la promotora que lo he preguntado, pues tampoco he recibido ninguna información. Entonces, estas preguntas no os puedo hacer. Lo que sí que os puedo decir que vamos a hacer, pues fiscalizar todo lo posible a este ayuntamiento, porque, como bien sabrá el señor Sanz, y ahora se lo explico, se me ha ido, pero el artículo 25 de la ley, no recuerdo el nombre de la ley, porque se me acaba de ir ahora mismo, una de las competencias municipales es la gestión de la vivienda pública oficial. Entonces, nosotros estaremos fiscalizando lo máximo posible a este Gobierno porque creemos que la gestión que está haciendo es nefasta. Bé, Junts per Esplugues, com ja hem manifestat anteriorment, estem preocupats per aquest cas. No ens quadra en absolut les pujades de preus, ni les maneres, ni amb els termes que s'estan produint. Tenim seriosos dubtes sobre les bondats d'aquesta promotora i és per això que hem recomanat amb aquest Ajuntament que s'impliqui i iniciï una investigació del pas a pas que està fent. O sigui, no només la pujada de preus, sinó la falta de documentació elemental, que ens han explicat alguns afectats que troben a faltar, o la falta de resposta d'algunes instàncies que s'han dirigit a aquest Ajuntament, tot ens fa pensar que és un tema que ens hem de prendre molt seriosament i, per tant, Junts per Esplugues, escolteu, compteu amb nosaltres, teniu tota la nostra predisposició. Bé, bona tarda. Aprofito perquè serà, suposo, l'última intervenció que faré avui per felicitar també el Nadal i l'any a tots els presents i a tota la ciutadania. Agrair també el detall de Pilar, ja que estem en situació sempre... I el detall de tota la gent que també ens envia postals a casa, també ho hem de dir, perquè és una cosa, però és una cosa d'agrair també. Sobre aquest tema, nosaltres evidentment sempre hem defensat el de les cooperatives, l'obra pública, i en el cas aquest en concret jo crec que també hem de dir que ha sigut una manera de... o que han passat coses que han retardat moltíssim l'obra. Això som conscients que com a municipi aquesta obra hauria d'haver-se fet fa molts anys i s'haurien d'haver posat els pisos a l'ús de la gent que els havia ofertat, els havia aconseguit en el seu moment. Donant la situació d'ara, jo crec que és molt important, com s'ha parlat aquí, que hi hagi un màxim d'informació. Crec que és evident que tota la informació que els veïns i veïnes estan demanant se'ls ha de fer arribar. És molt important també que hi hagi un canal de comunicació. Jo crec que és molt important que pugueu tenir. Jo crec que així serà, que des de l'Ajuntament sempre hi haurà alguna persona que estigui al cas i es pugui donar costat i veure com acaba d'evolucionar el tema. Jo crec que veritablement sí que s'ha de portar la documentació a sobre i sí s'ha de mirar que els veïns siguin els menys afectats dintre de les possibilitats i dintre també de la situació en les que puguem trobar. Nosaltres el que farem serà preguntar, mirar i estar atents de com va o com evoluciona el tema. Bé, nosaltres, tot i que no és competència d'aquest grup municipal, que recordo que està a l'oposició, sí que ens sumem a la seva petició d'informació. Informació que moltes vegades ens assabentem pels que pateixen aquests problemes. Nosaltres no tenim la informació automàticament. I com que no disposem d'aquesta informació, ens afegirem també a aquesta petició d'informació i estarem a sobre d'aquestes qüestions perquè compleixin la llei i vostès puguin estar tranquils de com està i que estiguin el més transparent possible amb aquesta informació. Bona tarda. Aprofito la meva intervenció, igual que els meus companys, per felicitar les festes a totes les persones que ens acompanyen, regidors, regidores, alcaldessa i persones que ens segueixen i tota la ciutadania. I referent a les preguntes que ens fan, a veure, aquí es barregen diversos temes. Evidentment, l'Ajuntament té responsabilitat quan a documentació hi ha informació, però aquí qui realment té tota la competència
és la promotora. Aleshores, el que sí que nosaltres, des del nostre grup municipal, igual que han dit la resta de grups, i evidentment m'imagino que el govern també ho dirà, també ho avançarà, estarem seguint tots els esdeveniments que sorgeixin d'això, perquè el que no pot ser és que hi hagi un incompliment per part de la promotora envers a tots els cooperativistes i, per altra banda, el que sí que demanem a l'Ajuntament, sisplau, és que si falta informació per lliurar als adjudicataris o als cooperativistes, sisplau que es lliuri. De tota manera, el que sí que m'agradaria afegir és que en aquests casos, o sigui, l'Ajuntament en el seu moment va fer una adjudicació, va fer un plet de clàusules en el qual Metropolitan House suposo que va ser l'empresa que va guanyar com a promotora i repeteixo que és en ella en qui se li ha d'exigir en tot moment que està incomplint el clausulat i demanar a l'Ajuntament per la seva part que exigeixi a la promotora que respecti el clausulat que en el seu moment es va assignar. Moltes gràcies. Bé, doncs passo a donar resposta a les preguntes formulades. En primer lloc, si la promotora està pendent d'obtenir la financiació, pel que com a mínim a l'Ajuntament d'Esplugues li consta, efectivament, per tirar endavant la promoció, malgrat sí que tenen llicència i estan treballant en algun moviment de terres i en mots pantalla i alguna altra qüestió d'aquest tipus, el que sí que ens manifesten és que, com bé saben, perquè a més hem tingut ocasió fins i tot de parlar-ho en aquest plenari, la promotora de la cooperativa, en definitiva, fa una sol·licitud a la Generalitat de Catalunya per la modificació del mòdul i aquesta modificació de mòdul encara no ha estat autoritzada per la Generalitat de Catalunya i això significa que encara no han pogut tancar aquesta part de finançament i, per tant, estan pendents d'això. Però la referència a la pregunta que fan, quina és la documentació que falta per part de l'Ajuntament, en aquest sentit no falta cap documentació de l'Ajuntament. De fet, no han sol·licitat cap document a l'Ajuntament en aquesta matèria. És a dir, l'Ajuntament, en aquest sentit, com a mínim, no estan pendents de cap document, ni de cap aprovació, ni de res per part de l'Ajuntament. Val a dir també que a nosaltres el que ens comuniquen és que, segons s'informa la Generalitat de Catalunya, és en aquest mateix mes que tindran aquesta aprovació i, per tant, preveuen que tanquin la situació del finançament i la continuació de l'obra a partir del mes de gener. Nosaltres, evidentment, farem seguiment d'aquesta qüestió, tant amb la Generalitat de Catalunya com amb la pròpia promotora. Quines mesures de control s'estan prenent per part perquè la promoció avanci definitivament i per evitar més incompliments en quant a terminis? Bé, nosaltres, com ja vam parlar amb els veïns i veïnes, l'interès de l'Ajuntament, i nosaltres ja vam dir que estarem en aquest sentit sempre al costat dels veïns, la nostra voluntat i el que entenem que és més convenient, diguem-ho així, per totes les parts, és que la promoció tiri endavant. Per tant, nosaltres el que anem fent és un seguiment de l'evolució i, com bé feia referència en l'anterior resposta en aquest moment sobre aquesta qüestió del finançament, el que anem fent és un seguiment de com avancen aquests acords per tal que continuï l'obra endavant. En aquest moment estem al punt que m'he referit, el que s'han informat, evidentment ens han informat així, i estem en aquest punt i seguirem aquest control. Les mesures de control són aquestes les que podem realitzar i en tot cas, si és el cas i en base a l'expedient d'adjudicació, com feia referència la senyora Alarcón, podem valorar si tenim algun altre element de pressió en tant a terminis, etc. Però, com dèiem, en aquest moment entenem que l'interès de totes les parts és que la promoció tiri endavant. Sobre quan s'entregarà la informació requerida diverses vegades a l'Ajuntament per part d'alguns cooperativistes, nosaltres de fet han vingut alguns cooperativistes a consultar l'expedient a l'Ajuntament en el seu dia, d'això ja fa temps, i per tant van consultar l'expedient i ens van portar la informació que ens havien sol·licitat. I és veritat que tenim alguna instància que demana la informació, que jo aquest matí preguntava i m'han dit que en aquesta setmana segurament es farà arribar, el que faltava pendent de recollir, i per tant es farà arribar aquesta informació sobre les sol·licituds que hi ha hagut, insisteixo, abans d'acabar aquest any.
Sobre el compromís que la promotora assumís una part de l'increment, s'ha fet cap millora. En principi, nosaltres sobre aquesta qüestió que vam parlar en el seu dia i ja vam comentar als veïns i veïnes quin era el compromís de la promotora. No hem tornat a parlar, per tant, això es troba en el mateix punt. Aquí sí que no hi ha hagut una evolució al respecte. I en quina fase es troba la promoció? Bé, més o menys m'he referit. Actualment, amb un pressupost que també la promotora, pressupost vull dir de la constructora, per desenvolupar l'obra, que mantenen vigent, i això ens han comunicat així, que mantenen vigent i per tant tenen el pressupost que s'ajusta al pressupost, és a dir, el pressupost de la constructora s'ajusta al pressupost de la pròpia cooperativa i per tant això està en principi garantit i a falta de tancar aquest finançament. Per tant, entenem que la fase de la promoció es troba en aquest punt i tal com ens indiquen, doncs esperem que el mes de gener s'hagi tancat i que tiri endavant. En qualsevol cas, com a Ajuntament estarem, insisteixo, seguirem de prop el tema i si hem de prendre alguna altra mesura la prendrem. Jo insisteixo que la nostra voluntat sempre ha estat que es plogués compti amb habitatge de protecció oficial i que evidentment es faci i es tiri endavant. Un de les fórmules és en règim de cooperativa, però ja els hi hem manifestat més d'una vegada i així mateix li hem manifestat a la pròpia promotora que no està sent de la forma satisfactòria el que nosaltres esperaríem que s'hagués produït. Però, independentment d'això, insisteixo en que ho seguirem de prop i si ens hem de comunicar amb els veïns i veïnes ho farem de nou. Bé, doncs escrites no hi ha més i per tant és el torn de poder formular preguntes de manera oral, de manera presencial, les persones que avui ens acompanyen al plenari. Bé, demano primer paraules demanades, el senyor Fernández. I la senyora, perquè no ho veig? Rosa Maria? Rosa Maria, perdó? Medina. Senyor José Fernández, la senyora Rosa Maria Medina. Doncs tenim dues paraules demanades i recordo que segons el reglament orgànic municipal per cada torn es poden formular fins a 2 preguntes i que tenen 1 minut màxim per cadascuna d'aquestes preguntes. Per tant, senyor Fernández, comencem per vostè, que ha demanat primer la paraula i després li passem la paraula a la senyora Medina. Buenas noches a todos los regidores y a todas las personas que nos acompañan. Hace cuestión de un mes teníamos un problemilla en la calle Constancia, a lo cual se ha resuelto y le doy la enhorabuena a la concejala de barrio. Solamente era esto. La señora Medina. Hola, buenas tardes, noches. Solo quería hacer un comentario. Yo, como madre de una de los, voy a decir afectada con la promoción esta de Canoliveras, solo quiero preguntar a cada uno de ustedes, no hace falta que me respondan, cómo se sentirían si en estos días, hace un año, dieron cada familia 50.000 euros, de los cuales no se tiene ni un simple aval. Yo que paso a comprar al campo y al de esto cada 2 veces por semana, no están haciendo nada. Es que vamos cada familia con un cubito de la playa y sacamos más tierra. Es que trabaja un día a la semana, con suerte, una maquinita. Es que es desesperante. Y ver a estas criaturas que con el trabajo de la familia, de los padres, de toda la vida, y que se nos está tomando el pelo. Metropolitan House, sí. No, yo no sé qué tipo de gestora es, porque yo cada vez que entras en internet a ver algo, no tiene nada más que críticas. A mí que nadie me diga que es muy buena y que es, bueno, y me voy a callar porque es que creo que me debo de callar ya, porque los que tienen que hablar son ellos y gente que entiende, y gente que no les estáis haciendo caso, bajo mi punto de vista. Son de protección oficial, para gente que lo necesita. Es que llevamos así 1 año y medio. Te toca un piso con toda la esperanza, qué suerte, de verdad. Si lo único que quieren es que cada vez que les dicen el que no esté conforme, que lo deje. Porque hay 600 personas. No hay 600 personas. Había 600 personas que se apuntaron, que 500 ni podían pagar la entrada, ni estaban en condiciones de nada. Y 100 y pico, o 100 por lo menos 50 para coger 60 pisos, de los cuales 11 ya estaban
de hace 15 años. ¿Qué esperamos? ¿Otros 15 años? ¿Qué tienen que hacer? Llevamos un año y medio con 50.000 euros dados sin un simple papel. Es que es de vergüenza. Yo no sé qué padrinos tendrá esta gestora que está por todos sitios cogiendo todas las promociones y para mí son unos sinvergüenzas, con todas las letras. Y os juro que me estoy cortando, porque lo que me sale no me des, porque es que me dan ganas de no sé de qué. Porque ya es jugar con las esperanzas de 60 familias nacidas, criadas, envejecidas, algunas aquí. Con la esperanza de que nuestros hijos no se tuvieran que ir fuera. Y que yo es que no sé, es que te acuestas y no duermes. Es que el día que no es una cosa es otra. Hombre, por favor. O sea que no nos digáis, por favor, que no podéis hacer más. Porque es que se nos están pasando, vamos, por no sé por dónde. Es de verdad penoso, penoso. Y yo, como votante del Partido Socialista, agradezco a todos los partidos que se van a involucrar o que les agradeceríamos que se involucraran en que nuestros hijos puedan quedarse y construir los pisos de una puta vez. Y lo voy a decir. Muchas gracias. Bueno, creo que el Pleno no iba de eso. Sí, creo que han formulado sus preguntas. Si les parecen bien, vamos a dar respuestas. Haremos ver que no hemos oído una palabra un poquito altisonante o que no conste en acta, por favor. Lo demás lo entendemos perfectamente y daremos respuesta. Jo crec que al senyor Fernández no li hem de donar resposta perquè simplement volia fer-nos partícip d'un agraïment i queda recollit. I sí que tenim una altra qüestió que dona resposta al portaveu de l'equip de govern i si convé també acabaré jo fent una petita intervenció. Bueno, más que una pregunta, yo creo que explica su sensación o su frustración, incluso yo diría, y su vivencia con esta promoción de viviendas. Pero yo tengo que decirle que creo que la preocupación de este ayuntamiento, de este equipo de gobierno, ha sido desde el principio. Y es verdad que las cosas no han ido como nos hubiese gustado y como deberían haber ido. Nosotros lo hemos dicho desde el principio. Y también ya le pongo por delante que ni mucho menos hemos contestado en ningún caso que no podemos hacer más. No hemos dicho nunca eso. Y de hecho, futuras acciones que podríamos plantearnos, lo he explicado siempre y lo haremos de la mano de esas 60 familias. Y lo haremos de mano de esas 60 familias porque precisamente empatizamos con esa situación que usted ha explicado. Y lo queremos hacer de la mano de las 60 familias porque creo que a todas las partes nos interesa resolverlo de la mejor forma posible. Entonces, en su día, hablando con los afectados y las afectadas, nosotros dijimos, bueno, lo que tenemos que mirar es que esta promoción tire para adelante, porque tenemos que tirar para adelante y conseguir que esas viviendas se construyan con el nivel exigido. Y, por tanto, en esa labor estamos. Pero si, de verdad, defendiendo los intereses de los vecinos y vecinas de Esplugas, que no tenemos otro objetivo, tenemos que tomar otras determinaciones, también le digo que lo haremos. Pero lo haremos de forma consensuada. Lo haremos de forma consensuada con ustedes. También se lo digo porque, en realidad, insisto, lo que tanto nosotros como ustedes queremos que esas viviendas se construyan, se hagan lo antes posible. Lo he dicho cuando he contestado antes, no ha ido como nosotros esperábamos, ciertamente. También le digo que con esta promotora nosotros, antes de sacar el concurso, recuerdo que fue un concurso, fueron los únicos que se presentaron, pero antes de sacar el concurso nosotros miramos qué promotoras en las condiciones que habían se podían presentar y miramos cómo habían trabajado en otros municipios, etcétera. Finalmente la adjudicación fue a esta promotora porque es la única que se presentó, pero en todo caso teníamos referencias de otros municipios al respecto, ¿no? Pero dicho eso, es la que ganó el concurso y nosotros hemos mirado siempre de hacer lo posible para que tire adelante. Insisto, si conjuntamente tenemos que tomar alguna otra decisión, pues lo haremos, pero siempre prevaleciendo el interés común. Y el interés común, hoy por hoy, entiendo que sigue siendo el mismo, que es que la promoción tire para adelante, aunque evidentemente esto no le podemos dar un plazo de no sé cuánto tiempo. Si al final vemos que la cosa se pone realmente en cuestión y en tela de juicio, ya ha pasado ya mucho tiempo, pues podemos tomar otras decisiones, pero siempre con el interés común. Bueno, y en aquest cas, com és extraordinari, doncs sí que intervindré. Primero para decir que siempre hay unos antecedentes, lo he explicado, yo vuelvo a insistir porque el tema es preocupante. Esos antecedentes hacen que, bueno, pues acabemos trabajando con
en este caso una cooperativa que había trabajado para otros municipios. Normalmente lo que haces es informarte, esto funciona, nos ha funcionado a satisfacción, pero nosotros desconocemos, no es nuestro caso. Nosotros desconocemos si es por la situación, la complejidad, la inflación, la crisis energética. Desconocemos cuáles son las causas. Yo las desconozco al menos. Pero nos lleva a una situación en la que desde la adjudicación hasta ahora ha pasado un tiempo excesivamente largo y además con conocimiento de una serie de sucesos que creo que no hace falta que los relatemos porque creo que los conocemos para no alargarme, ¿no? Un cambio del precio del módulo por parte de la Generalitat y además, bueno, pues una promotora que ve una oportunidad, creo que es así, ve una oportunidad para, no sé si es arrastrado por la inflación o por la, no quiero, lo relato objetivo, sin entrar en cuestiones. Hay una serie de elementos que piensa que esta actualización del precio del módulo en esta zona, que es una zona tensionada de vivienda, bueno, pues puede ser una oportunidad o puede ser la viabilidad ante una situación que no se había dado antes. Solo hace falta ver cómo cerramos la inflación el año pasado, fue un 8,5, si no me equivoco, que es precisamente el porcentaje en el que se revalorizan las pensiones, si no me equivoco fue un 8,5. Bueno, pues no lo sé, quizás son momentos muy excepcionales desde la guerra de Ucrania. Pero en cualquier caso, lo que no es de recibo, y eso lo compartimos plenamente, es que pase el tiempo y no se construyan. O bueno, nosotros desconocemos, creo que así nos expresamos en el anterior pleno, donde también vinieron algunas de las personas adjudicatarias, que no teníamos los elementos suficientes como para saber si es que realmente la situación ha sido tan singular y tan específica que han tenido que acogerse pues a este cambio de módulo, que de no haber sido así, ¿qué hubiera pasado con esta promoción? Realmente se hubiera hecho insostenible, o han aprovechado que el Pisuerga pasa por Valladolid para que me entiendan bien y decir, bueno, pues se ha producido algo que nos puede venir bien. Necesitamos además el acuerdo de los adjudicatarios, de las personas adjudicatarias, bueno, y en ello, en reuniones que son reuniones que no participamos porque nosotros no somos parte. Pero la realidad, al final, es que estamos en un punto en el que han pasado meses y esto no se soluciona ni tiene visos, porque parecía, creo que fue hace 2 meses, que podía tener visos de solución. De momento esto no se soluciona. Y entonces, lo que sí que les anuncio es que me pongo al mando y si es necesario, durante estos días, que son días de Navidad, pero hay días laborables, me voy a reunir personalmente con los responsables de esta cooperativa y si es necesario a continuación y si hay disponibilidad de las personas adjudicatarias haremos exactamente lo mismo para poder compartir en un formato que creo que es mucho más adecuado que no este. Al final es un pleno, nosotros les escuchamos, sabemos que sienten pues frustración, también la sentimos, yo les aseguro que nosotros también sentimos frustración, pero al final aquí no tenemos la solución, necesitamos gestionarlo y rápido, porque lo deseable sería tener una respuesta que vamos para aquí o vamos para el lado contrario, pues antes de reiniciar no sé si decir el curso escolar o el curso político o el curso ciudadano. De manera que aprovechemos estas 2 semanas y es lo que pensamos hacer. Es lo único que en este momento yo les puedo anunciar y ver qué decisiones podemos tomar al respecto, que sean drásticas en el buen sentido de la palabra, pero que no nos lleven pues, a un camino sin salida para las personas. Creo que hay que construir la solución conjuntamente y si se da una situación que, vuelvo a decir, antes en otros municipios no se había dado, pero que a nosotros nos está pasando, por tanto, a los problemas no queda más remedio que soluciones y lo haremos conjuntamente. Bé, doncs jo en aquest moment no puc afegir res més, solo que pues, quedamos emplazados ya a la espera estos próximos días i que hem acabat, hem arribat a la fi del plenari, ara sí, gaudeixin de la seva gent preferida d'aquesta vida, és a dir, de la seva família, de la gent que estimen, regalin somriures, regalin alegria, entusiasme, podem pensar diferent, però segur que volem tots i totes el millor per a aquesta ciutat, els seus veïns i veïnes, i descansin, perquè jo crec que també tindrem una tornada com molt apassionant, amb moltes coses per fer, molts reptes, alguns problemes que ara deixem aquí que els entomem de seguida i molt bones festes, bon Nadal i bona entrada d'any. A tothom.